sense partits just i sense estatut. 52 jornades de judici i no han estat capaços de posar la llum a la taula ni una sola prova de la suposada violència que fa viure Catalunya a la tardor del 2007. No han estat capaços, per la que senzillament no existir mai hi ha hagut violència a Catalunya. Lluny de tenir aquestes propostes, lluny de denunciar les contradiccions de molts dels testimonis i les mentides que s'han dit en la seva judicial, les acusacions s'han reformat en les peticions preses per tots els acusats. Rebel·lió, sedició i malversació. Nosaltres estem més verds que mai en la defensa dels nostres drets. L'estat espanyol no vol justícia, vol venjança, i no ho volíem només nosaltres. Al llarg d'aquests 4 mesos, pel Suprem han passat centenars d'observadors internacionals dels 5 continents. Des del Regne Unit a Austràlia, passant pels Estats Units, Argentina, Nigèria, Palestina o de l'Iraq. Han assistit a tònics el que estava passant dins l'acord suprem espanyol. Persones amb una més cabalada trajectòria en el camp de l'observació han constatat que som davant d'un judici polític, que no s'ha tractat per igual a totes les parts, i han comprovat amb les seves hores de pell com s'han menyspreat els presos i les preses, encausades, exilats i exilades, i les mil de persones ferides durant l'1 d'octubre, entre d'altres. Per això, tornem al carrer, per denunciar aquest atac sense precedents en els drets fonamentals i dir que no renunciem a protestar pacíficament davant de la injustícia. La unitat d'Espanya no està per sobre dels drets fonamentals que protegeix la mateixa Constitució. Aquest estat vol ciutadans submisos, però avui tornem a demostrar que som ciutadans crítics i que davant la repressió la resposta és la fermesa. Els drets fonamentals no es toquen i no renunciem a res, tampoc al dret d'autodeterminació. El judici del Suprem és un atac a la democràcia. Les 12 persones jutjades no han comès cap delicte. Votar no és delicte i organitzar un referèndum no és delicte. L'autodeterminació és un dret. Manifestar-se és un dret. La llibertat d'expressió no pot ser mai jutjada ni condemnada. Volen fer-nos por. Volen que ningú mai més torni a intentar qüestionar el sistema establert. El seu sistema. Volen impedir qualsevol via política que posi en qüestió la unitat d'Espanya. Som un poble de pau. A poc, les veritats afloren i deixen en evidència davant del món la injustícia espanyola, cada vegada més aïllada i tancada en ella mateixa. Fins i tot, avui, l'any 2019, aquesta justícia és capaç de seguir considerant cap d'estat el dictador Francisco Franco, ignorant el govern legítim de la República. Una justícia que prefereix anar de bracet amb l'extrema dreta abans que amb el dret internacional. Primer van ser els tribunals d'Alemanya i Bèlgica i recentment les Nacions Unides. Han demanat també la llibertat dels presos polítics. La ONU ha qualificat el judici d'inversemblant i ha manifestat que les acusacions penals només busquen coaccionar els encausats. Per les seves opinions polítiques, l'estat espanyol, com si se'n disclou, actua com un estat totalitari i nostàlgic del passat. Ha convertit el judici en un instrument per perseguir la dissidència política, l'independentisme, i el dret a l'autodeterminació. Per fer-ho, no han tingut cap escrúpol i han violentat les lleis i les institucions. I si les Nacions Unides també recorden a l'estat espanyol que, segons la seva legislació, organitzar un referèndum no és delicte, no es fugen els colors quan l'ON tiri el tribunal de parcial, ni quan afirma que el motiu pel qual s'ha detingut els encausats del Suprem és per haver exercit drets
com les llibertats d'opinió, expressió, associació, reunió i participació. Què farà l'estat espanyol? Desobeirà l'ONU? S'aliarà amb els estats repressors i les democràcies globals? Seguirà avantposant la unitat territorial com un bé suprem davant els compromisos internacionals que ells mateixos han signat amb la Declaració Universal dels Drets Humans i el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics? Fins i tot això suposa repressió, presó, exili, confinament durant un any en un municipi. No oblidem a ningú, estem tots en la mateixa lluita. Un estat democràtic hauria d'estar preparat perquè se'l qüestioni, i l'estat espanyol ha demostrat sobradament que no ho està. Davant d'aquest fet, no podem sinó demanar l'anul·lació del judici. Volen criminalitzar la dissidència i atemorir a tot aquell que només cregui que la independència és la millor opció, sinó també que la vulgui aconseguir mitjançant procediments democràtics i pacífics. I seguiran tensant la corda, exercint la repressió, fins que no teixim una estratègia unitària. Ja ho deia Rosa Parks, com més sabíem i ho veníem, pitjor ens tractava. Tenim centenars de causes obertes arreu del país. Tenim presos i exiliats polítics que no sabem quan podran tornar a casa seva. Tenim una persona que ha estat un any confinada en el seu municipi sense poder-la sortir. Tenim 17 encausats pel judici del jutjat número 13 de Barcelona amb els seus béns embargats per haver-se deixat la pell per fer el possible referèndum de l'octubre. I la llista segueix i segueix. I és llarga. Avui ens ha tocat a nosaltres. Però aquesta repressió no té noms i cognoms i ens afecta a totes i a tots. No podem esperar més. Necessitem una estratègia unitària. Davant la repressió, tots els demòcrates junts. Són només la representació dels milers i milers de ciutadans que volen decidir democràticament el seu futur, que es volen manifestar, que tenen tot el dret del món a expressar-se sense que cap estat els persegueixi per com pensa. Cal l'anul·lació d'aquest judici, perquè aquest judici pot ser un punt d'inflexió en la història. Si la sentència no és absolutòria, crearà una jurisprudència i marcarà un precedent que posarà en perill tots els moviments socials a Catalunya, però també a l'estat espanyol i a tota Europa. Tenim, però, esperança. Com ha passat amb el dictamen de les Nacions Unides, els tribunals internacionals acabaran condemnant l'estat espanyol per aquest intent barroer de convertir drets en delictes. I fer-ho reforçarà la causa de la nostra llibertat. Visca Catalunya! Visca Catalunya!